de gol en aquest inici de partit. El porter Elias, 22 anys, sent protagonista. I que important, Xapi, tu saps, com ho hem patit moltes vegades, que important és el passe a l'esquena del defensa. Doncs mira, Rakitic fa un túnel, pot tenir el primer Rakitic, el segon pal, de Gerard Deulofeu! Gol del Barça! Al minut 5 d'aquesta primera meitat, Gerard Deulofeu tornava al Camp Nou i només ha necessitat 5 minuts per marcar el primer gol amb la samarreta del Barça. Quin tros de jugada ha fet Ivan Rakitic, la passada de Suárez, el túnel de Rakitic a Luis Otavio i Deulofeu l'envia al fons de la porteria. Cesc Vilalta, primer gol de la temporada a l'estadi, marca Gerard Deulofeu. Bueno, aixeca el cap, juga cap a Leo Messi al centre central, continua Leo Messi, fa un retall. Leo Messi fa una passada extraordinària per Deulofeu a la banda esquerra, pot encarar, pot dir, aguanta Deulofeu, buscarà l'acció individual, continua el de Riu d'Arenes, el doblarà Andrés Iniesta, retall cap a dins de Gerard Deulofeu, jugant cap a Sergio Busquets, ho prova Sergio Busquets, gol, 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 Sergio Busquets, no s'ho ha pensat dues vegades i Sergio Busquets marca el segon gol del Gampar. Quin golaç acaba de marcar el de Badia. I Sergio Busquets, que no havia marcat cap diana la temporada passada, i avui en el trofeu Joan Gampar, quan només portem 10 minuts, des de la frontal de l'àrea no s'ho ha pensat i ha dit, saps què, te la col·loco per tot l'escaire. El de Badia del Vallès, que fa el seu primer gol aquesta temporada. Recordem, la temporada passada no havia fet cap diana el de Badia del Vallès. Que important, el que parlàvem abans, que important és donar-li velocitat al joc. Ha estat a punt de cantar-ho, L'hem vist dues vegades a tocar, però molt bona aturada, com deies, pràcticament amb les costelles d'Elias, perquè la pilota ja l'havia superat pràcticament per baix. Què us sembla, què us sembla aquesta dada? No, dic, si és com deia el Xavi, si és un objectiu de Messi, t'asseguro que anirà per ell. Aquí torna a rebre la pilota Leo Messi, participatiu com sempre en el joc, continua Messi, marxa a 2, continua Messi, Messi per Deulofeu, Deulofeu per Messi, no ha tallat en primera instància Luis Otavio, Messi, gol! Aquí està el gol! Leo Messi que marca el tercer i es converteix en el màxim golejador de la història del trofeu Joan Gampar. Ell havia recuperat la pilota, ell ha decidit què fer. Gerard Deulofeu, que en primera instància no havia pogut superar el rival, al final el de Riu d'Arenes ha trobat a Messi i el Barça que marca el tercer. S'han buscat en l'acció anterior Deulofeu i Leo Messi, el porter l'havia aturat, però aquesta vegada no, l'astre argentí, com deies Marc, que es converteix en el màxim golejador de la història del trofeu Joan Gampar, amb 8 dianes, superant les 7 dianes de Sensi, Begiristain i Risto Stoichkov. Bueno, una molt bona jugada, Sí que és cert que ens fixem en la finalització de Messi, però jo crec que hauríem de tenir un apartat una miqueta especial. La pilota que torna a caure, en aquest cas a la banda de Luis Apodí, que fa l'autopassada, un jugador molt ràpid, una mica esbojarrat, i això fa que perdi la pilota. L'acaba recuperant Iniesta. Iniesta fa el canvi de joc, pilota per Luis Suárez, de la banda dreta. Luis Suárez, que pot buscar opció pel xut. Continua Luis Suárez, deixa per Messi. Messi per Suárez, i va Luis, i va Luis, i va Luis! Gol, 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 gol! Gol de Luis Suárez! L'estava buscant i Elias li havia tret totes i cadascuna de les oportunitats, però en aquest minut 54, qui si no? El seu bon amic Leo Messi li ha fet l'assistència i Suárez no ha perdonat. Barça 4, Chapecoense 0. No havia marcat encara en aquesta pretemporada en els 4 partits que havien fet els homes d'Ernesto Valverde, però sí que ho va fer en l'última jornada aquí al Camp Nou la temporada passada contra l'Eibar. Va marcar 37 dianes i avui, en el primer partit al Camp Nou, en l'estrena davant l'afició, Luis Suárez, que ha tornat a marcar un gol aquí al Camp Nou. Molt bona jugada. Faran contra l'Olímpic de Lió i també ho faran contra la Roma i després marxaran a jugar un partit de la Copa Suruga, que és el... Compte, Messi per Denis, el xut de Denis, gol, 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 gol del Barça.
arriba el 5è, marca Denis Suárez, quina passada ha fet Leo Messi, marca Denis el 5è. Bé, doncs avui ja han marcat tots els jugadors que han jugat en la posició d'atac. Ho ha fet Deulofeu, ho ha fet Messi, ho ha fet Luis Suárez i ara ho ha fet Denis. Novament una gran assistència de l'astre argentí, com l'ha vist que es desmarcava per dins, s'esmunyia Denis Suárez, que la temporada passada, jugant més com a interior, va marcar 3 dianes amb l'equip de Luis Enrique.